En el darrer ple municipal es va aprovar la modificació puntual del Pla d'Ordenació Urbanística. Fins ara, les plantes baixes dels eixos comercials només podien tenir usos estrictament de comerç, com fruiteries o floristeries. A partir d'ara, i a conseqüència d'aquesta segona actuació en els eixos comercials, també s'hi podran dur a terme serveis com logopedes o acadèmies d'idiomes i podran ser espai per despatxos de diferents perfils professionals. Així es va decidir amb tots els vots a favor dels regidors i les dues úniques abstencions de la candidatura d'Unitat Popular. Segons va intervenir Pere Espargaró, regidor d'Urbanisme, la majoria de les demandes d'usos a les plantes baixes comercials tenen a veure amb les activitats de serveis com veterinaris o advocats. Les plantes baixes dels eixos comercials no poden tenir funció ni d'aparcament ni de residència. Durant el ple es va aprovar la moció de suport a la iniciativa de l'Assemblea Nacional de Cardedeu per constituir la taula de Cardedeu pel dret a decidir. La moció va rebre els dos únics vots en contra del Partit Popular. La segona de les mocions en relació amb la consulta va ser per donar suport a la campanya de signatures Signa un vot per la independència. Aquesta proposta va rebre els vots en contra del Partit Popular i Gent pel Canvi, les abstencions del Partit Socialista i Iniciativa per Catalunya Verds i els vots a favor de la CUP i Convergència i Unió.